Fins a 18 jugadors han format part aquesta temporada del programa de tecnificació que organitza la Federació Catalana de Golf a la demarcació de Barcelona. El programa de tecnificació, el seu objectiu és recollir a tots els nois que tenim arreu de Catalunya per posar-los dintre d'un programa que és el programa més especial que tenim dintre del que és la Federació Catalana. Els jugadors que participen en aquest programa, que té la durada del calendari escolar, tenen edats que van de la categoria de benjamín fins a cadet. Des de la federació el que fem és tota una prospecció de tots els campionats que tenim, tant de campionat de Catalunya com tots els temes puntuables, per poder estar a sobre de tots els resultats i tot el seguiment que fem amb els nanos per poder portar-los, en definitiva, als nostres programes que tenim a la tecnificació, que són el programa que tenim actualment a les províncies, que són a Girona, que són a Tarragona i que tenim també actualment a Metropolitan de Rubí. Durant el curs, aquests 18 jugadors, que és el nombre màxim que admet el programa, han realitzat entrenaments els dimarts i dijous de les 6 a les 8 del vespre. I està previst que la propera temporada es creï un nou grup de benjamins que entrenaran els dimecres en el mateix horari. Vamos a mantener un poco más el ángulo del brazo izquierdo con la varilla y será un poquito más vertical el ángulo de ataque. ¿De acuerdo? Vale. Es para no lanzar. El trabajo técnico que realizamos en el Centro de Tecnificación de Barcelona y en el resto de centros de tecnificación de provincias intenta cubrir todos los aspectos del juego, es decir, juego corto, juego largo, trabajo mental, estrategia, incluso algo de simulación de competición. Viene a ser el primer paso, el primer contacto en programas especiales de entrenamiento de la Federación Catalana y es la primera formación básica que damos a los jugadores. Per treballar amb la base, com la tecnificació, el més important és que els nens s'acostumin a la figura del psicòleg. És a dir, després normalment aquests nens passen a un programa com a l'Eagle i llavors el que els és més còmode és que ja identifiquin que hi ha un preparador físic, un tècnic i un psicòleg i s'acostumen una miqueta a el que són temes fonamentals com la rutina o la preparació d'un campionat i ja no els hi sona com algo molt nou quan arriben a un programa d'aquest nivell. Fijaros que la línea os permite, pero es un ejercicio más de fuerza, ¿vale? Como los pequeños minigolf. Considerem que fer un treball de preparació física des de la base té molts avantatges. Per una banda, perquè dotem els jugadors d'eines per fer un bon escalfament, per fer uns bons estiraments previs a cada entreno i a cada dia de competició. I a part és un treball complementari a la tècnica. Fem treball per millorar el que és les rotacions, coordinació, que després a l'hora de treballar tècnicament fan que millorin. El quadre docent, encapçalat pel director tècnic de la Federació Catalana de Golf, Ricard Boada, està format per Francisco Pérez, Marc Pérez, la psicòloga esportiva Cristina Lagarma, el preparador físic Marcelí Massafret i Maria Safón com a coordinadora del programa. A mi la part que més m'agrada del treball de tecnificació és els dijous, quan sortim al camp, perquè s'assembla més a la competició que fem habitualment. Sí, està bé que siguin exigents perquè així millorem i entrenem més i ens ho expliquen molt bé i no sé, a mi m'agrada que siguin exigents. Això és una feina molt dura, perquè és una feina molt dura, però és una feina molt agraïda
i que realment estic molt orgullós perquè darrere de tot la meva persona tinc un grup de persones que estan al costat meu i que cada dia m'ho posen més fàcil. Si no fos per ells, jo no podria estar. I realment estar al costat de tots els nens, estar al costat de les competicions, els èxits que ens van donant campionat darrere campionat i fins i tot tenir els èxits de veure els nens en els campionats d'Espanya i els resultats que ens donen, és una gran alegria. Si voleu rebre més informació sobre com formar part, no dubteu en posar-vos en contacte amb la Federació Catalana de Golf.